El 9 d'octubre és el Dia de la Pàtria Valenciana. No volem que es convertisca en un camp de batalla entre extrema dreta i pancatalanisme. No volem la violència que estos dos moviments antivalencians practiquen cada any. Celebrem que el Regne de València torna a ser un regne europeu, però gràcies a un pacte de rendició que permeté als valencians continuar vivint en les seues terres i conservant les seues lleis i costums d'un regne lliure des de l'any 550. Així que el valencianisme se manifesta pel dret de ser 100% valencians. Vine amb nosaltres i rebel·la't.